Primera part tenim ja col·locats els terços i els quarts del 4 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca en aquesta darrer castell de ronda regular. Caldrà veure ara si faran o no el Pilar del 8 amb Forre Manilles. Quarts col·locats al 4 de 8 amb l'agulla. Recordeu, aquest any ja n'han descarregat 10. 10 de 10. Tots els que han portat a plaça els han descarregat justament el dia 29. Varen descarregar davant entre l'encreuament de la Rambla de Sant Francesc i la Rambla de Nostra Senyora. Allí van fer un 4 de 8 amb l'agulla al darrer que han descarregat. 10 de 10 aquesta temporada. Déu-n'hi-do també aquesta alçada de l'any, portar ja 10 4 de 8 amb l'agulla. Comença a entrar ja el segon del Pilar. Es col·locarà ràpidament aquest segon del Pilar perquè el castell va ràpid, que també és important, que el castell vagi ràpid i no hi hagi problemes. Aquesta temporada anirem per l'11 4 de 8 amb l'agulla, quan l'any passat, recordem, es van descarregar 8 només. Entrarà ja l'aixecadora, l'enxaneta a punt també ja d'anar a carregar el que és el 4 de 8, faran ja l'aleta del 4, encara no ha arribat l'aixecadora del Pilar, un Pilar que pujarà com sempre tard. Començarà la baixada de l'enxaneta, l'aixecadora del 4 que haurà d'esperar l'arribada de l'aixecadora del Pilar. Ara arribarà aquesta aixecadora, com sempre aquests petits segons que ha d'esperar l'enxaneta del Pilar. Ara es col·loca, sortiran ràpidament els dosos, un 4-8 amb l'agulla que per baix no ha tingut cap història. Si al Pilar no li passa res estrany, serà l'11 de la temporada descarregat. Aleta de l'enxaneta, ja es dibuixa aquesta aleta, baixada del pis de 15, castell tranquil i, com dèiem, només dependrà del Pilar. Pilar de 6 que es configurarà, ja només queda el terç per agafar el Pilar amb dues mans, també el terç, el segon i el terç, tots dos, el segon ho fa ara, i només queda el terç per alliberar-se del 4, ara ho fa, això fa que puguin sortir els terços, sortiran també els segons, 4 de 8 amb l'agulla carregat dels castellers de Vilafranca, comença la baixada de l'enxaneta, ho fa tranquil·lament, com ella sap fer-ho, sortida de l'enxaneta, un Pilar que no pateix, un gran Pilar aquesta temporada, ha agafat una experiència impressionant. Una experiència impressionant. Déu-n'hi-do, lo bé que aquesta construcció està sortint aquest any. També ja comença a baixar la quarta del Pilar, per tant, completem la tercera ronda amb el 5 de 7 dels Xicots de Vilafranca i el 4 de 8 amb l'agulla a l'11 de la temporada dels castellers Vilafranca. Per tant, tenim ja l'actuació completa descarregada en aquesta jornada de Sant Ramon amb els castellers de Vilafranca i aquest 4 de 8 amb l'agulla, maco, molt maco. Repetició de la jugada, castell amb molt bona configuració. L'entrada del pom d'ala, com sempre, ràpid. Mentrestant es anava construint el Pilar, el 4 no patia a cap de les línies. I l'entrada del Pilar, doncs, com sempre, una bona entrada de l'enxaneta i un Pilar perfecte, un Pilar que aquest any s'ha aguantat en tots els castells amb l'agulla. Podem veure aquest Pilar de 6 central dels castellers de Vilafranca, descarregat magníficament per la colla vilafranquina, que els ha fet completar ja l'11 4 de 8 amb l'agulla de la temporada. Déu-n'hi-do, 11 ja de descarregats, Hi ha 3 més que la temporada passada. Surt l'enxaneta d'aquest Pilar que no es belluga